Les obres acordades a través del Consell de Barri de Sant Miquel avancen. Els treballs en aquesta ocasió permetran l'enderroc total de les edificacions que suposen més de 332 metres quadrats de superfície i l'adequació del solar i talús resultant. L'obra és una de les tres principals accions que formen part del programa d'actuacions que es va determinar per al barri. Tot emmarcat dins el pla d'accions de millora del barri és l'enderrocament de tres cases del carrer Sant Miquel, el carrer on va iniciar el barri, de fet, de Sant Miquel. És una acció que ja fa molts anys que els veïns i veïnes estaven demanant. De fet, ja s'han fet altres accions en aquest carrer perquè consisteix en fer la regeneració del carrer i s'havia fet un mural, també amb pressupost de PIAM, i també s'ha fet un mirador. L'actuació ha de permetre la futura construcció d'un camí per a vianants vora el riu Fluvià, que permeti travessar la ciutat a peu a tocar del riu. Un camí que en el futur ha de ser un pont de connexió fins a la zona del Molí d'en Climent.